cada volta més gent ens sentim a soles en algun moment de la nostra vida, especialment quan ens fem majors. A més, la Covid-19 ha accentuat aquesta realitat. Però la soledat no desitjada no és una qüestió personal, es tracta d'un problema social. Vivimos en una sociedad donde las relaciones vecinales y comunitarias son cada vez más débiles. Nos gustaría que esto cambiara. Per això, a Paiporta, les associacions del poble, el centre de salut i l'Ajuntament ens hem organitzat per a previndre-la i fer-li front. Ja estem treballant perquè les veïnes i els veïns que se senten a soles participen en les activitats de les associacions i s'impliquen en la vida del poble.